Des d'aquí, des de la sala de plens de l'Ajuntament de Vic, comencem el programa d'aquesta setmana. Avui volem parlar amb Josep Maria Vila de Badal, diputat al Parlament de Catalunya, i que d'aquí a pocs dies en el Congrés d'Unió s'enfrontarà Josep Antoni Duran i Lleida per aconseguir la presidència d'aquest partit. És alhora també alcalde de Vic. Amb ell parlarem de 3 temes diferents. Diputat al Parlament de Catalunya, com evoluciona l'Associació de Municipis per la Independència amb ja 423 pobles adherits i també de quina situació s'està vivint aquests últims dies a la ciutat de Vic sobre les línies vermelles que s'han travessat referents a la immigració. Benvinguts a l'Hemicicle. Senyor Vila de Badal, què tal, com estem? Molt bé. Moltes gràcies per atendre'ns aquí al seu despatx. Gràcies a vosaltres per venir a casa. 3.500 avals davant de 400. Això, si ho comparéssim amb el futbol, que avui en dia se'n parla molt, seria com un Barça gairebé Granada. No sé si s'agafa aquest partit com una cursa per etapes, és a dir, que la victòria no és ara, sinó que ha de ser en un futur. Però també pot ser l'equip revelació, no? També pot ser d'aquell equip que dius, mira, aquest acaba de pujar i pim-pam-pam, que fa gols a tothom, i dius, què passa aquí, no? Aquell que s'entrena i que té vocació i sobretot moltes ganes, molt esperit de renovació, jugadors nous i que diuen, hem de guanyar i s'atreveixen amb tot, i de vegades més és qüestió de coratge també la vida, no? El que passa és que poden guanyar un partit, però difícilment guanyaran la Lliga. Aquesta és una cursa per etapes? Jo crec que sí, és una cursa per etapes, és una cursa que s'inicia, lògicament, per plantejar un projecte polític amb un partit s'ha de fer en un congrés, no es pot fer cap altre lloc, es fa al congrés que es plantegen propostes diferents o novedoses o d'altres maneres de pensar per treballar en el futur per dintre del partit, no? I dintre un congrés és el primer punt. Nosaltres ho fem en aquest congrés, presentem una nova manera de pensar, d'estructurar el partit i sobretot una manera d'actuar unió dins de Catalunya, amb el fet nacional i amb altres qüestions. I per tant s'inicia aquí un altre sistema, iniciar-ho amb el congrés. Com acabarà l'esperit de tots els que ens presentem, l'esperit del grup que ens hem trobat amb aquests avals, amb aquests 400 avals, que Déu-n'hi-do, que són molts avals, doncs és de seguir, de crear un grup que segueixi treballant per la idea, pel país, per Catalunya, des del nostre punt de vista. La història i les hemeroteques, quan hi ha eleccions, dels que venen de fora, que no estan governant, ens expliquen que tothom parla de transparència, de regeneració i de més participació. Però això es va encavallant eleccions rere eleccions. Ha passat en el futbol i també passa en la política. Per què en el seu cas ha de ser diferent? Nosaltres plantegem una nova concepció del partit, de recuperar la idea democràtica que tenia Unió als seus inicis de governar internament el partit, de la participació dels militants dintre del partit i d'aplicar el dret de la subsidiarietat, que aquella època només, ara ho diu tothom això, el dret de la subsidiarietat, dels de baix cap a dalt, que el cap de dalt pot influenciar el de baix, que tot el que es pugui fer a baix no cal fer-ho a dalt, etc. Però el 31 va ser molt novedós, no hi havia cap altre partit que es presés com a principal objectiu de la seva organització interna el dret de la subsidiarietat, o sigui, tot el que pugui fer el poble no cal que ho faci la comarca o la regió o la seu central. I això és recuperar, nosaltres volem recuperar aquesta manera de pensar, aplicar-ho dintre, obrint el partit a la societat, i això nosaltres ho diem que ho farem en un congrés extraordinari perquè els estatuts així ho manen de reforma d'estatuts. I si reformen els estatuts i els fem de baix cap a dalt, si quan els treballen els pobles o els locals que diem nosaltres, els comarcals, els intercomarcals, o se l'ensenyen als barris i als districtes, doncs nosaltres farem una reforma de baix cap a dalt, i això ha de ser cert. No hi ha altre sistema, no ho farem des de dalt, farem un govern que direm que volem fer uns nous estatuts que governin així el partit, no. Direm, senyors d'Unió, si guanyéssim la nostra candidatura, anem a fer un congrés extraordinari on farem uns nous estatuts que han de contemplar el dret de la subsidiarietat com a eix principal de govern intern. S'acabarà debatent la independència en el Congrés d'Unió? Segur que sí, perquè és un tema que avui dia està a la societat i hi ha molts militants que hi participen d'aquest debat a la societat, des del partit i des de fora del partit, des de l'Assemblea Nacional, des d'altres tipus d'organitzacions que hi ha civils que treballen per la independència. Per tant, això es traurà i em consta que hi ha esmenes a la ponència en aquest sentit d'altres, no nostres només, sinó d'altres col·lectius, comarques o locals d'Unió que els preocupa aquest tema i el volen debatre, que això és lògic. Ja plantegen, la ponència planteja clarament el tema de la Confederació d'Estats dins de la península Ibèrica. El Duran va dir a l'Avui
que faria una esmena pròpia en aquesta ponència, en el sentit de defensar encara la vigència de la Confederació d'Estats de la Península Ibèrica amb Espanya, concretament. Per tant, ell mateix portarà a debat aquesta qüestió. Vostè deia fa pocs dies també en un diari, si no recordo malament, El País, deia que si Convergència vol una cosa i Unió en vol una totalment diferent, es podria acabar trencant la federació. Home, el tema nacional és un tema molt sensible i és molt important, i en aquests moments més que mai, no? A Catalunya estem debatent què fem amb Catalunya, com seguim amb les relacions amb Espanya, o si anem a fer relacions com a estat independent o sobirà, plenament sobirà dins d'Europa. S'ha de construir Europa aquests propers anys, també s'ha de parlar d'Europa, perquè ara amb la crisi els estats han recuperat força, el Parlament, tota la comissió sembla passar un segon terme. Què fem amb Europa? Com la reconstruïm? Com la construïm? Si no tirarà endavant el projecte de Catalunya. Jo crec que ha de participar d'aquest projecte des de la sobirania, des del seu estat propi, no a través d'Espanya. I tot això s'està debatent. I això és importantíssim que segueixi tirant-se endavant i, per tant, perdona, ara m'he perdut. Què em demanaves? El trencament de la federació entre Convergència i Unió. Nosaltres, Convergència, va dir clarament que volia un estat propi, no? Va dir en el seu congrés que volia un estat propi. Després han dit matisos si és independent o no és independent. Nosaltres tenim la nostra ideologia, que ve del 31, que parla d'estat propi, ja des de l'inici, dintre d'una confederació, però estat propi. Per tant, vol dir, jo crec que molt similar al projecte de Convergència, encara que no s'ha parlat d'Europa, nosaltres parlem d'Espanya. Si aquest conflicte que està a la societat es crea amb un programa electoral on Convergència diu que vol un estat propi independent i Unió diu que no, que ha de ser confederat amb Espanya, i no pot ser independent si no neix confederat, per tant, amb pactes previs al naixement de l'Estat amb Espanya, això és molt seriós, això és molt sensible, com deia al principi, per tant, això pot trencar la federació. Vostè és militant d'Unió Democràtica des del 1986. Hi ha qui diu que ara li ha vingut la pressa. No, el que passa que una evolució, jo soc una persona normal. El 86 jo vaig entrar a la Democràtica, vaig entrar de regidor a aquest ajuntament i em vaig dedicar, vaig iniciar la política llavors. Jo no practicava política, jo estava a la sectorial forestal, treballant des del sector per fer política forestal i des de la societat civil, des de l'organització del Consorci Forestal de Catalunya, que és de gent de la societat, que no som de cap partit polític, no? I per tant treballava en aquest àmbit. Entro al partit del 86 i m'inicio com a regidor i no treballo com a partit des de Vic com a regidor exclusivament, perquè hi treballo per la ciutat i per la comarca, i hi entro quan s'ha de tenir contacte al partit el 97-98, i penso a fer vida de partit i entro a treballar per l'organització del partit i penso a fer política des d'aquesta visió actual. També he evolucionat com a persona i també Vic m'ha canviat com a alcalde, també a ser alcalde de Vic. Soc sensible als canvis que té la societat i la nostra ciutat m'influencia a mi. Soc una persona normal, no? I també tinc influències positives i negatives del que em passa al meu entorn, al dia a dia. I m'ha influenciat també en aquest sentit i m'ha ajudat a fer aquestes decisions. Tinc la meva formació familiar també amb el fet nacional, que això ve de més lluny i això sempre queda i pots reflexionar, dedicant-hi o no dedicant-hi, posant-hi el coll o no posant-hi el coll. Jo pressa no en tinc, el que passa que sí tinc clar que en aquests moments, com molta gent del nostre país, després de la sentència del Tribunal Constitucional, estem en un atzucac. Estem en un atzucac que Catalunya està posada en un punt que si no evoluciona, doncs se'n va, desapareix. Serà una regió d'Espanya que tindrà una especificitat d'una llengua cultural i després un tema potser de dret civil, altres qüestions més molt menors, i ja està, i res més, que això s'anirà diluint i es pot acabar morint, i això està claríssim, estem en aquesta situació. Jo això no ho vull de cap de les maneres, crec que nosaltres som una nació molt digna, que podem aportar molt per la nostra manera de fer, la nostra manera d'entendre la vida, els nostres valors molt al nostre país i també a Europa, i que és necessari tirar-la endavant, fer-la sorgir i sobretot protegir-la perquè no sigui engollida per ningú, ni per la globalització ni per un estat espanyol. Jo li comentava i li feia aquesta pregunta el dia que vostè presentava els avals. Si no em rectificara vostè, ens ha dit més d'una vegada i de dues que en 8 anys d'alcalde n'hi ha prou, per tant entenem que no es tornarà a presentar com a alcalde. Sí, ho he dit moltes vegades. I sempre ho vaig dient. Jo crec que, un dels programes... El nostre programa que presentem la nostra candidatura és limitar els mandats a dintre del partit i a les institucions. O sigui, els càrrecs públics han d'estar limitats en el temps, ja que són un acte de servei i que no són professionals. Els partits no han de ser professionals de la política i si un vol ser-ho també pot ser-ho, perquè cada 8 anys pots canviar molts càrrecs que tenia la vida en la política, també pot anar canviant de càrrecs i pot anar agafant experiència i millorant, inclús, que ha de ser més bon polític i aportar més a la societat. Però per perturbar una persona amb un càrrec públic és dolent pel càrrec públic i per la persona. I per tant, això ho farem. I ho practico a casa meva, ho practico a mi mateix, crec que 8 anys d'alcalde de Vic són suficients
que el meu projecte de Vic doncs ha d'estar fet en 8 anys, i si no està fet doncs vol dir que no en sé gaire, no? Que si em falla alguna cosa, en 8 anys es poden fer moltes coses, n'hem fet moltes, penso jo que ja he fet el que tenia que fer. Suposo que la ciutat també estarà d'acord amb mi, que és millor renovar i que vingui gent nova, i 6 nous equips, amb il·lusió, amb nous projectes, doncs fem córrer el món. Per tant, amb el supòsit que d'aquí a 3 anys deixarà de ser d'alcalde de Vic, amb la pregunta de si tornarà a entrar a les llistes al Parlament de Catalunya, amb la pregunta de si una persona que no és alcalde si pot presidir l'Associació de Municipis per la Independència, que és un punt que vostè també ara hi té bastanta força, i posem en una hipotètica victòria de Duran i Lleida en el Congrés d'Unió, això no és fer un salt al buit sense saber si hi ha xarxa baix? I entengui'm la pregunta, és a dir, després un cop es vulgui tornar a presentar a l'altre Congrés d'Unió, si vol d'aquí 4 anys, quina força pot tenir algú que no és alcalde, que no sabem si és diputat al Parlament? Bé, nosaltres, en aquest sentit últim, contestant l'última part, claríssimament farem després del Congrés, els que estiguin d'acord amb nosaltres, hem de fer un grup intern, un grup d'opinió intern dins d'Unió, i treballar per seguir intentant canviar, no esperar els 4 anys, sinó des de l'endemà, canviar, en el sentit que nosaltres creiem que hem de canviar el partit i sobretot la seva influència a dintre de la federació i la influència de les polítiques nacionals, en el sentit que nosaltres creiem que han de ser més independentistes amb aquest fet. Per tant, nosaltres treballarem per això. Tot l'anterior que m'has dit, això forma part de la política, un va fent els seus passos i ha d'entendre que un dia ha de deixar de fer política i pot ser que no pugui fer més política en els àmbits, i puc tornar a fer política al Consorci Forestal, o puc fer política, o puc treballar a la societat a través d'altres tipus d'associacions civils, que n'hi ha moltes per col·laborar, l'Assemblea Nacional, en aquest cas seria, i Municipis per la Independència aquí 3 anys ha d'estar perfectament estructurada, formada, i pot haver-hi tranquil·lament un relleu. Lògicament, sense ser alcalde no pot ser president del Municipi per la Independència, pot haver-hi un relleu d'un altre alcalde que treballa en aquest projecte, una altra junta, cada 4 anys vam quedar als estatuts que hi hauria relleu, i també ha d'haver-hi relleu, no pot estar sempre les mateixes persones fent el mateix, sempre als mateixos llocs, doncs no evolucionem, la gent tenim etapes i les hem de cremar i hem d'evolucionar. Jo, el meu caràcter m'ha portat sempre això, en etapes, en llocs concrets, i després me'n puc tornar a casa i soc plenament feliç. No tinc de fer política per ser feliç. Política l'entenc com un acte de servei que faig a la societat, que m'agrada més o menys, hi ha moments bons o moments dolents, com tota la vida, i per tant, si torno a casa a treballar de les meves coses, seré plenament feliç d'aquí 3 anys i no passarà res. Li vam sentir durant moltes vegades, abans de les últimes eleccions al Parlament de Catalunya, la importància, vostè ens deia la importància que té que un alcalde com el de la ciutat de Vic, la importància per la ciutat que sigui diputat al Parlament de Catalunya. El desembre va fer gairebé un any que vostè és diputat, per tant estem parlant d'un any i 5 mesos, un any i mig més o menys que vostè està al Parlament de Catalunya, com també alcalde de Vic. En què creu que ha sigut positiu per la ciutat que vostè hagi estat parlamentari? Bàsicament, la vida parlamentària et dona la capacitat de tenir una gran relació amb el govern de la Generalitat, amb tot el govern, amb tot l'estaf estan allà quan tenim el Parlament, hi ha el govern allà amb tots els seus caps de gabinet, els seus directors, i per tant tens més accessibilitat a aquesta gent. I després el fet de ser diputat et dona un punt més dintre del repartiment de poder polític, i per tant ets un diputat que ets alcalde o alcalde que ets diputat, i per tant crec que tens dret a tenir més atenció per la ciutat i per altres qüestions que són de nivell no només de Vic, sinó que poden afectar altres pobles que també tinc de treballar per ells. I això, jo crec que això és positiu qualsevol ciutat. Sí que és cert que un cop experimentat un any i 5 mesos aquesta qüestió, la vida de diputat l'alcaldia no te la deixa fer com un diputat que només és diputat, per tant no la vius tan intensament, i per tant en aquest sentit patiria més la figura de diputat que l'alcalde. L'alcalde en treu profit, el diputat no treu profit de l'alcalde. Entens? No sé si m'expresso bé. Per tant, això seria una altra qüestió, tenir en compte si val la pena o no val la pena ser diputat i alcalde per la persona, però per la ciutat clarament, tots els alcaldes, totes les ciutats que tenen el seu alcalde que és diputat en treuen el seu profit gràcies a les relacions que tenen més directes, i sobretot això, a més l'alcalde és diputat, és el quelcom més. En una entrevista que li fèiem en motiu del Mercat del Ram de Vic, vostè ens deia que massa vegades havia votat a contracor al Parlament de Catalunya. Creu que això la gent que ara ho estigui escoltant, és a dir, que vostè vota una cosa en la que no hi està totalment d'acord, o potser votaria l'altra opció, ho entén?
Bueno, costa molt d'entendre perquè has de viure la disciplina del grup parlamentari. Està estructurat així. El Parlament funciona amb grups parlamentaris en disciplina interna i es voten, o sigui, les negociacions que es fa al govern i fan els grups parlamentaris entre ells, les fan en funció dels seus vots. Per tant, tu si entres a una llista del Parlament de Catalunya, has de saber abans d'entrar-hi que tu tindràs aquesta pressió de la disciplina, perquè no té sentit que cada diputat en aquests moments, tal com està organitzat, faci les seves opcions pròpies de votacions. Hi ha moments molt importants que un pot dir, no, i això no hi estic d'acord i voto diferent, però ha de ser de molt pes i amb molt fonament de fons, perquè llavors desestructures el funcionament del teu grup. Amb una llei electoral diferent, que ja preveiés la representació territorial i a mi em votessin, no a una llista, sinó em votessin com a diputat d'Osona, doncs jo tindria la llibertat de defensar els drets de la meva ciutat i d'Osona, jo sol, segons el meu criteri, en el Parlament. És molt diferent, però això ha de ser previ. No val anar a una llista i dir, doncs home, ara que em sento incòmode, doncs o no voto o voto diferent, quan jo creia que això és molt... no m'agrada. Quedaria molt bé. Jo personalment diria, mira, aquest és un rat, aquest és molt valent, aquest no sé què coses que diem sempre nosaltres, però no estaria bé. No sé si m'expreso. És complex que ho entengui una persona que coneix la política, però és així. I per tant, si no m'hi sento còmode, el que hem de fer és decidir una cosa o l'altra. Si realment el Parlament m'obliga a fer accions polítiques que contradiuen en part, perquè tampoc la contradicció no és tan directa, en part, les meves maneres de pensar política, i sobretot la meva acció política a Vic, com a alcalde de Vic, doncs hem de plantejar si seguir o no seguir, que això és l'honrat. Però fer una política personal dintre del grup en el Parlament, això no tindria sentit. Quan hem pogut fer entrevistes no tan sols a vostè, sinó a persones destacades de la seva federació, com poden ser Felip Puig, Francesc Homs, actual portaveu del Parlament de Catalunya, del seu grup, quan hem entrevistat Artur Mas, Josep Rull, Oriol Pujol, tots aquests ens diuen que votarien que sí a un referèndum per la independència de Catalunya. A l'últim congrés de Convergència gairebé la paraula independència sortia cada 2 minuts. Una cosa són fets i l'altra paraules, com deia aquell eslògan del PSC. En aquest últim any i mig, perquè ja porten un any i mig governant al Parlament, ara ja no els hi val tant allò de que acaben d'arribar, més que parlar-ne, què creu que ha fet el seu partit realment al dia a dia per la independència d'aquest país? Unió Democràtica dintre... Perdó, la Federació. La Federació. Bé, poca cosa. Han fet molt poca cosa. Només n'ha parlat? Bueno, no, van treballar tota la comissió del concert econòmic, que l'hem de presentar dintre aquest període electoral fins al juny, i també estem treballant la llei de consulta, s'està treballant la llei de consulta, que això és treballar al Parlament, a vegades no es veu, però es treballa, és feixuc, no és senzill, perquè s'ha d'aprovar, són dos moments importants que es treballaven per la independència del meu país, si més no per la sobirania, si és que l'aconseguim econòmica, que això costarà molt fiscal, no? Però bueno, aquest ha sigut el pas, no? Però lògicament aquest any el govern de la Generalitat, aquest any llarg que ha tingut, té altres problemes a Catalunya, que aquests són molt importants també, els nacionals, i també s'han d'atendre i també els atenen, però té problemes de sobreviure, no? D'evitar la caiguda del govern, d'evitar que ens intervingui Madrid, de lluitar contra les lleialtats de Madrid amb Barcelona, d'Espanya amb Catalunya, i per tant això és una feinada que és molt important i de fer possible que la societat sigui tirant endavant amb tota la falta d'inversió que hi ha en aquests moments pública que comporta el nostre pressupost. Vostè veuria millor un pacte amb Esquerra que no pas aquest amb el PP? Esperanza Aguirre deia fa poques hores que el problema de l'estat de les autonomies era quan hi va entrar Euskadi i també Catalunya. No sé si pactant amb el PP a la Diputació han fet un organigrama perfecte perquè cadascú tingui el poder per separat, pactes al Parlament amb pressupostos. El pacte amb Esquerra vostè el veuria millor? Jo sempre ho he dit, que jo crec que és més lògic, que ens uneix tot el fet nacional en aquests moments, que ens uneix la voluntat de construir un estat propi, un país independent i que faci lliurement el seu propi futur, que ens construeixi lliurement el seu propi futur. Per tant, amb Esquerra coincidim en moltes coses, perquè si més no jo aquí a l'Ajuntament els hi tinc i estic molt còmode i crec que tenim un projecte bastant similar de país. Amb el PP
són bona gent, no hi ha res a dir, són una gent que tenen la seva manera de pensar, tenen l'avantatge que no enganyen a ningú, el PP, vull dir que són espanyolistes i volen ser d'Espanya i que Catalunya sigui una gran regió d'Espanya, però que siguem espanyols, no? I per tant això per mi és millor que no pas anar enganyant i dir ara sí, ara no, ara soc federalista, no soc federalista, què passa aquí, no? Com passa potser amb el PSC, no? Que no defineix tan clar aquesta posició. Però a nosaltres el que ens donaria estabilitat, crec, de govern i ens donaria sentit que el nostre mandat actual com a govern de la Generalitat seria un pacte estable amb Esquerra Republicana, clarament. 423 municipis, 21 consells comarcals i una diputació adherides a l'Associació de Municipis per la Independència. Quin és l'objectiu final? És a dir, on ha d'anar a parar això? Perquè vostès ho han endegat com a alcaldes, com a presidents de consells comarcals i, si vol, la diputació, una de les diputacions que hi ha a Catalunya. Però la finalitat última de tot això quina és? Perquè si és debatre-ho al Parlament, vostès són el Parlament de Catalunya. Per què no ho fan ja? No, nosaltres el que hem de fer és tenir tots els municipis a dintre per fer una consulta institucional al nostre poble, per fer el primer pas que necessita qualsevol poble per ser independent, que es manifesti públicament des d'una institució. El municipi és una gran institució, el municipalisme, i pot fer aquesta tasca d'organitzar el poble de Catalunya, d'arribar a tots els racons de Catalunya, d'explicar-los primer la bondat del projecte, del benefici que tindrem com a ciutadans, siguin d'on siguin, vinguin d'on vinguin, però que viuen a Catalunya, que són catalans, i que per tant això és el nostre futur, explicar-ho al món, explicar-ho a Europa i aconseguir aquest dia, aquesta autodeterminació, aquesta pràctica de l'autodeterminació que tenim dret com a poble, com a nació, que ningú ens el pot negar, i dir doncs, que som independents. Això és el que vol. I llavors explicar-los al Parlament i govern, nois, els catalans des dels municipis han aconseguit que diguin el que necessiten o el que volen pel seu futur del seu país i volen un estat propi, volen independència. Doncs escolta'm, comenceu-ho a fer. I aquest és l'objectiu. Però esclar, primer hem de crear encara més. Són molts, 430, vull dir, és una barbaritat, però és que n'han de venir més, hem de ser quasi tots. Quan siguem quasi tots podrem parlar com Déu mana del que volem, de què és Catalunya i cap a on volem que vagi Catalunya. Tot i això, no sé si entès bé el còmput que fan. Quan parlen de tots aquests municipis, diputació i consells comarcals, compten més de 2 milions de catalans representats. Això, extrapolar el vot a unes municipals amb si un votaria sí o no a la independència de Catalunya, no és fer trampes al solitari? No, perquè ho aprovem per ple. I ho aprovem en el ple per majoria absoluta. Aprovem representants del poble que han sigut elegits directament, que la majoria d'aquell poble, els seus representants diuen que sí, que volen ser de municipis per la independència. Clarament, per aconseguir la independència de Catalunya, ho diu els municipis, és per això, per aconseguir l'estat propi. Aquí no hi ha amagatotis. Però vostè sap que el vot a les municipals és un vot molt o personalista o per uns temes en concrets, no és un sí o no a la independència. Es tornarà a veure les properes municipals, això sí, més no? Vull dir que quedarà claríssim si es manté o no es manté. Amb els plens, quan ja s'ha fet una vegada, es tornarà a fer un altre ple, es pot marxar o entrar d'aquesta associació de municipis per la independència i es veurà d'aquí 4 anys. Espero que abans ja haguem fet la feina i haguem aconseguit realment fer aquesta consulta, que surti bé i que Catalunya pugui fer el primer pas, dir, nois, volem ser independents, ho digui al món, i per aquí començar-ho a fer. Això és el que s'ha de fer. Què els diria a aquelles persones que a vegades diuen si jo hagués sapigut que anava per la independència, que el seu objectiu era la independència, potser m'hagués repensat el vot, perquè això no sortia als programes electorals del 22 de maig? En el meu cas no ho poden dir, perquè jo vaig dir-ho, en aquell programa que vam fer a les televisions vaig parlar al principi, a l'exposar de la independència de Catalunya i que jo anava per aconseguir la independència de Catalunya. No sé si te'n recordes, al principi del programa... El debat electoral? Allà vaig dir-ho clarament i la meva campanya ja es deia clarament, quan jo parlava. El programa no sortia, però quan jo parlava sí. En el meu cas això no es pot dir. I potser això vaig perdre algun vot, segurament, pot ser, Vull dir que hi ha gent que potser aquesta dia algú va dir, home, doncs jo no estic d'acord, potser no et votaré. Bueno, doncs té tot el dret de no votar-me, però jo no vull enganyar ningú, jo no he enganyat en aquest sentit a ningú. Per anar matant el tema d'Associació de Municipis per la Independència, va dir que demanaria una entrevista amb el president del govern espanyol, Mariano Rajoy. L'ha demanat ja? Sí, està demanada. I ha tingut resposta? No, encara no he tingut resposta. Què li vol dir? Explicar-li el projecte de Catalunya, la bondat del projecte i que nosaltres ens hem de separar d'Espanya per tirar nosaltres endavant, que som capaços i que ho farem més bé i que ja ens trobarem després i que realment podem arribar a acords de col·laboració especials amb Espanya degut a les relacions que hi ha hagut aquests últims 300 anys
que n'hi ha hagut de bones i de dolentes, més dolentes que de bones, però que segurament hi ha relacions fraternals de gent que han vingut d'aquí, d'allà cap aquí, ara són catalans independentistes, perquè sí que deixen família a l'altra banda, i que per tant en tenim una relació especial, perquè nosaltres volem separar-nos d'Espanya i volem fer-ho en pau i en democràcia, i que espero que es respecti aquest procés. Alcalde, ja per anar acabant, deixi'm parlar de Vic. No sé si aquests últims dies s'han travessat unes línies vermelles que fins ara no s'havien travessat quan parlem del tema de la immigració, i això pot anar més. Com s'ha de frenar? Vostès feien un comunicat l'altre dia, el grup de portaveus aquí a l'Ajuntament de Vic. Té por que això ara es desboqui i costi més frenar-ho? Hem travessat unes línies vermelles en aquesta ciutat? Sí, hem travessat les línies vermelles de provocar, de convocar la gent, manifestacions de gent que vindran gent que no són ni de Vic, a manifestar-se a Vic, i que no n'han de fotre res del que fem a Vic, i que això ho han de fer els biguetans, i que els biguetans són gent de pau i que no anem a manifestacions i no ens agraden aquests tipus d'actes. I això provoca aquest punt de provocació, de crispació de la societat, i que pot passar, realment pot anar creixent i creixent i creixent. Tenim la sort que tenim una societat molt organitzada i molt ben estructurada i que és de pau, i que les associacions de gent d'immigrants estan a favor de la pau i de la convivència i que no volen lius, i que en aquests moments Plataforma també ha dit que firmarà el manifest. Per tant, tots els grups estem compromesos amb aquell manifest que deien que treballaríem primer per la ciutat i després pels interessos públics, polítics particulars. Sap greu dir, però que de totes maneres hi ha un grup, que és el de la CUP, que ha convocat aquesta manifestació, la CUP especialment, en aquest sentit, de dir, perquè hi va haver un incident de tràfic, els pot magnificar el que es vulgui, avui dia es pot magnificar el que et doni la gana i dir això ha sigut un incident racista, que no és cert, no va ser un incident racista, això m'ho diu la Guàrdia Urbana, i crec que la Guàrdia Urbana és imparcial, i aprofiten aquest accident per magnificar-lo, per tornar a recuperar, perquè havien volgut fer una manifestació que es va poder parar, amb pressions polítiques, amb treball polític, amb treball, que és el que hem de fer els polítics, treballar per arribar al consens i evitar violència i desavinences a la nostra ciutat, i això ara es vol aprofitar per fer una altra convocatòria a llarg termini, que veurem qui la controla. Ells en seran els responsables, els que l'han convocat, del que passarà en aquesta manifestació. Espero que la Guàrdia Urbana actuarà perfectament i els Mossos d'Esquadra són els responsables, també estan avisats. Haurem de vigilar que no hi hagi incidents i esperar que això no sigui l'espurna que ens encengui la nostra ciutat i perdem part de la nostra convivència, que és molt bona i és el gran valor que té Vic, la seva capacitat de conviure uns amb els altres. Espero que això no passi i dir des d'aquí, des de la vostra televisió, a la gent de la CUP, que siguin prudents, que entenguin que les coses s'arreglen treballant i parlant, que la manifestació aquesta no és necessària, que pot provocar altres manifestacions, altres contramanifestacions, i entraríem en una confrontació entre els extrems, que és el que hem d'evitar, que fins ara hem evitat. Tots els respectes pels dos regidors de la CUP, són dos regidors de 21 que hi ha en el ple de l'Ajuntament de Vic. Se'ls ha fet massa el joc a dos regidors? No, nosaltres els hem tractat com a la resta, ells tenen una actitud molt més radical, la CUP anterior, l'altre mandat era una CUP molt més dialogant, que arribaves a més acords, feien propostes que se'ls hi atenien o no se'ls hi atenien, també votàvem coses a favor, coses que no estàvem d'acord, lògicament, però ara tenim una CUP que està més radical, més extremada, amb més ganes de protagonisme al carrer, i això crec que a Vic no ens convé de cap de les maneres, i crec que els biguetans això no ho volen de cap de les maneres. Per tant, jo demanaria aquesta reflexió des de la gent de Vic, de dir, escolteu, gent de la CUP en aquests moments, els dos regidors, sigueu prudents a l'assemblea, sigueu prudents, perquè no es va bé a ningú ara fer una manifestació contra la xenofòbia, perquè ja està feta, la ciutat ja ho fa cada dia, ja treballa per això, per integrar, per evitar la xenofòbia, per tirar endavant el projecte. En definitiva, també al final faran bo a Plataforma per Catalunya, ells al final diran, Plataforma es moderarà i diran, veus, no n'hi ha, per tant, Plataforma la faran més bona i estaran treballant pel contrari del que ells volen treballar, per eliminar o per evitar que existeixi Plataforma dintre de Vic. Doncs això no es fa així, es fa treballant de dia en dia, convencent la gent, tinguent pau social, evitant la crisi, buscant llocs de treball, i tot això es fa d'aquesta manera, no hi ha cap altra. La llàstima és que la percepció que pot tenir una persona de fora és que de la immigració aquí n'hi viu una miqueta tothom. No, a la immigració hi viuen els que en viuen. Políticament em refereixo, eh? Sí. Tothom es compra una miqueta cap a casa?
No, és que ara es havia acabat això, portava un any tranquil en aquest sentit, no? I semblava que es havia mort molt el tema de la immigració a Vic, que no se'n parlava tant, i es anava assimilant. De fet, ja no venen tanta gent, en marxen i en venen menys, vull dir que s'està reequilibrant a la nostra ciutat. També necessitem gent que treballin en feines que fan els immigrants que no fan els catalans, i siguem-ho així de clar, i això també ens fa falta. I també vivim de la feina que fan els immigrants i també de la riquesa que genera el seu treball, les indústries que treballin ells, no? Vull dir que tot això, tot plegat, és el sector econòmic que requerirà aquesta gent que vinguin aquí. Els partits polítics això no ho hem d'utilitzar de cap de les maneres, només faltaria, no? A mi se'm diu que vaig utilitzar-ho amb el tema del padró. Jo el tema del padró vaig denunciar una cosa que avui dia és un fet, que el padró no diu la realitat de la ciutat, i que jo, per governar com a alcalde, i el meu equip de govern i els de l'oposició, tot el consistori necessita saber quina gent hi ha a Vic vivint per poder-los ajudar, per poder-los encabir el nostre projecte i fer-los nostres, no? I això has de saber què tens i qui tens. I el padró no ho diu. No ho diu perquè els que marxen no ho diuen, i els que es van a l'estranger no ho saps, ho has de fer per ofici, i acabes no sapiguent que hi ha a la ciutat més o menys, saps coses, però no saps exactament. I això és el que haig de denunciar jo, perquè quan entren hem de saber qui ve, i hem d'assegurar-nos que són aquestes persones, només van dir això. Però això no és utilitzar-la, i en aquests moments, precisament, a partir de llavors s'ha vist el que va passar i he sigut bastant més prudent amb aquest tema, que crec que se n'ha de parlar, i lliurement i amb valentia, però s'ha d'evitar també fer-ne propaganda, no? I ara, doncs, Plataforma per Catalunya, doncs, jo crec que ha de baixar la seva representació al municipi, però baixarà quan els ciutadans creguin que no l'han de votar, i això ho hem de convèncer-los amb ells, no hem de convèncer ara eliminar la base de confrontació, segurament, i jo crec que això és un gran error. Alcalde, ja per anar acabant, en alguns dels plens que han fet últimament aquí a l'Ajuntament de Vic, aquests plens de les mocions, aquests plens eterns que debaten sobre moltes coses que poc afecten a la ciutat de Vic, si m'ho permet dir-ho d'aquesta manera, fins i tot alguns dels regidors, quan estan en el ple, a través de les xarxes socials diuen això s'ha convertit en un circ. Té la sensació que els plens, els últims que han fet, han debatut sobre coses que de veritat afecten molt i molt poc a la ciutat de Vic? Vagin entrar a la Junta de Portaveus, vam dir que en parlaríem, els que va al ple, si te'n recordes l'últim ple, i ara en parlarem a Junta, i vam parlar l'altre dia a Junta de Portaveus, i no, vaig sortir i en presenten 7 o 8 aquesta vegada de mocions entre tots, no? La CUP em sembla que en presenta 4. I això com ho podem... Això s'ha de posar d'acord, o fem un reglament intern que ho eviti, però esclar, jo crec que no té sentit realment estar allà perdent el temps. Si van passar 4 o 5 hores no passa res, però no té sentit, no porta res a la ciutat. Jo crec que això és un error. Ara imagina't que ara diem Convergència, també ho vam fer mocions, perquè també tinc dret de posar mocions. Convergència fem 5 mocions cada ple, ens passarem 8 hores de plens cada mes seguides, o puc fer parar inclús i anar a dinar i tornar-hi a la tarda, vull dir que això puc fer-ho tranquil·lament, però què guanyarà la ciutat? Res, perquè els punts que interessen als ciutadans són els acords de ple, no les mocions. Els que afecten als ciutadans és el que acordem que farem, no? I aquests són els que s'han de debatre en el ple, si volen. Però estan treballant en un ROM que està aturat des de fa molt de temps. Sí, perquè el ROM és una qüestió que a mi m'hauria agradat que fos de consens de tothom, i no hi ha manera que es posin un peta per aquí, l'altre peta per allà, i no hi ha manera que la gent es posin d'acord, ningú vol cedir res, i nosaltres anem seguint amb la llei, que és el que regula els plens, la llei. Hi ha una llei que el regula i anem tirant endavant amb aquesta llei com puguem. És un dia que es fa desagradable, si no es fa necessari. Dius, home, anem a fer un ple i no debatem res interessant, o alguna cosa sí, però en general coses que no afecten a la ciutat, d'alta política, que això correspon al Parlament i a altres llocs. Algun dia també ens podem adherir a coses, lògicament, però... Per tant, el ROM no el tenim en previsió de tirar endavant? Havíem quedar que potser farem un reglament dels plens, no un ROM, que és molt més complex, només dels plens. I fem un reglament com ha d'anar als plens, i potser l'aprovarem. L'Anna ho té a les seves mans per parlar amb els altres portaveus, així que hem fet un reglament dels plens per fer-los més àgils i més interessants. Alcalde, diputat, gràcies. Gràcies a tu, David. I molta sort, que vagi bé. Moltes gràcies.